Menorca és un lloc privilegiat per l'estat de conservació dels seus paisatges, patrimoni i biodiversitat. Per això la UNESCO la va declarar Reserva de la Biosfera el 1993. Aquesta varietat i riquesa ambiental necessita ser protegida. El COP Menorca promou la compatibilització de la conservació dels recursos naturals i les activitats humanes a l'illa. El Centre de Recuperació de Fauna Silvestre és un espai gestionat per aquesta entitat que s'encarrega de l'atenció i rehabilitació de la fauna silvestre accidentada, PSC, un hospital per animals silvestres ferits. Els animals silvestres són aquells que crien naturalment al camp o al bosc. Quan un animal silvestre pateix algun accident, gràcies a l'acció de persones voluntàries que alerten de la seva ubicació i estat, aquest animal arriba al centre perquè pugui ser atès. Primerament, el personal o voluntaris del centre que reben l'animal realitzen uns primers auxilis. Ràpidament s'envia al veterinari, que en farà el diagnòstic i les cures pertinents. A vegades han de ser sotmesos a una operació. A continuació passarà un període d'observació a la unitat de cures intensives, on se li farà un seguiment exhaustiu. Els voluntaris i treballadors del GOP són els encarregats de cuidar i fer un seguiment d'aquests animals durant la seva estada al centre. Sense l'ajuda del voluntariat, tota aquesta labor no seria possible. Periòdicament rebran visites de control del veterinari per comprovar que està evolucionant correctament. Quan s'ha recuperat de les lesions, requereix una preparació abans de tornar a ser alliberat. Necessita d'un procés de rehabilitació. En el cas de les aus, aquesta etapa es du a terme dins les gàbies de vol. Gàbies molt llargues on poden muscular i entrenar-se pel seu retorn a la natura. Abans de ser alliberades, les aus s'anellen per poder fer-los un seguiment i aprendre coses que puguin millorar-ne la seva conservació. Malauradament, no tots els animals es recuperen del tot. A vegades les lesions que han patit impossibiliten que puguin valdre's per ells mateixos a la natura sense possibilitat de volar o caçar. En aquest cas, es quedaran a viure al centre. Tots aquests animals compleixen una funció molt important al centre. Gràcies a ells, el Centre de Recuperació du a terme programes d'educació ambiental i programes de conservació de la biodiversitat. Durant el curs, les escoles visiten el centre i a l'estiu aquest obre les seves portes als visitants per donar a conèixer els animals i la feina que s'hi fa. A les instal·lacions del centre també hi trobem un espai dedicat a tortugues autòctones, de terra i aigua, i exòtiques. Es tracta de sensibilitzar sobre les amenaces que suposen les espècies foranes per l'equilibri natural de Menorca. Un equilibri que hem de cuidar entre tots. Gràcies a la vostra ajuda, ells tornen a viure en llibertat.